Tarda, doncs sí, estem dins d'un graig i res faria esperar el que ens trobarem dins d'una d'aquestes portes, però com dèiem, el món del ciclisme que fa molt estiu perquè arriba el Tour de França i per moltíssimes persones el Tour de França és l'inici de les vacances d'estiu, aquestes migdiades eternes veient el Tour. Des d'aquí, des de les Franqueses, es viu d'una manera molt diferent, o si més no, ho viu d'una manera molt diferent l'Ismael García. Ismael, aquí tenim la porta aquesta. Anem a obrir la paradeta, anem a obrir la botiga de les llaminadures, no? Aquest és el teu taller, Ismael. Aquest és el taller laboratori, sí, on estic tot el dia amunt i avall amb bicicletes. I bueno, et convido a passar que t'ho miris bé. Llavors bé, aquí és on estic treballant sempre amb bicicletes que més o menys per norma són centenàries, és a dir, tenen més de 100 anys i no només les arreglo, diguéssim, per exposició, sinó que són per competir. Totes són aptes per competir i per estrujar-les al màxim i res, que tornin a reviure. Uh-huh. Anem a veure, perquè aquí tens una revista que de fet et veiem en plena acció, et veiem competint, no només la bicicleta és clàssica, sinó també el casc que portes, les ulleres que portes, tot plegat és tot clàssic. Sí, amb aquest tipus de cursa és una norma, no? S'ha d'anar d'acord a la bicicleta, d'acord a l'època, llavors jo que acostumo a ser el que va amb la bici més antiga, em toca anar amb un vestuari poc comú, no? Molt antic, que de fet molts mallots costen de recuperar, llavors me'ls fa la meva mare a mà, etc. I sí, des de cascos com aquest que podeu veure aquí, fins a les sabates, també ve tot el vestuari. Mm-hmm. Acostumes a ser el que va amb la bicicleta més antiga, dius, a més, m'ho has dit abans, col·lecciones bicicletes que la majoria tenen més de 100 anys, d'on et surt aquesta afició, quan comences? Sí, això de fet acostumo a dir-ho, que sóc el més jove allà on vaig amb la bici més antiga i res, això em ve ja de petit, de ben petit, amb la família, el meu pare, els meus tiets són ciclistes de tota la vida i llavors doncs allò, no, que una de les primeres joguines que t'acostumen a regalar és la bici, a mi em va quedar allà marcat i a poc a poc doncs vaig anar doncs trobant una bici ara més de muntanya, ara una mica més de tal, més de qual. I a poc a poc ja vaig anar trobant com més l'essència, no? Allò del ciclisme pur, el ciclisme antic, arrel de fotos, d'anar trobant a mercats d'antiguitats, i a poc a poc va creixent, us va fer una bola i arriba fins aquí. Mm-hmm. Anem fent una volteta per aquí, aquesta dius que aquesta que porta el número 1 és la bicicleta que fa servir més habitualment, però aquí n'estàs restaurant moltes d'altres, la majoria tenen els radis de fusta, això fa anys que no ho fem així. Això ja no, les rodes són de fusta, els aeros són de fusta, això vol dir que, clar, a més són originals, avui dia podríem trobar algun fabricant a l'estranger, però és molt complicat que el segueixi fabricant. Llavors això significa que han patit carcoma, s'han de vigilar molt, s'han de treballar molt bé perquè estiguin, com et dic, a punt per la competició, no? Si no és un perill. Llavors sí, trobem moltes peces de fusta, no només els aros, les rodes, sinó que trobaríem doncs, els punys, trobaríem inclús parafangs de fusta i bé, elements que són molt antics, no? Els timbres que els trobem d'aquests de picarol, inclús els llums els trobem antics de interiors al carburo que són d'una espelma directament. Uh-huh. Sí, llavors bé, com era l'època. Aquí en tenim un d'aquests llums que dius que va amb una espelma. Aquesta és la teva bicicleta de competició. Que la gent no s'imagini que fas competicions senzilles perquè de fet fas cronoescalades, que això és pujar pendents i ho fas amb aquestes bicicletes, que això té una dificultat extra perquè és que tens un pinyó i un plat, no tens gaire on jugar. Res més, exactament. Ara la darrera competició, la darrera crono que vaig anar va ser aquí a Granollers, precisament al costat, la Crono Sheila. I sí, aquesta bicicleta és la que faig més servir, és la que tinc més a punt. Totes les bicicletes que treballo són de carretera antiga, que costa molt més de trobar avui en dia, i aquesta, com deies, té el fanalet aquest d'espelma, que és com comentaves anterior al carburo, i bé, sense marxa, sense res, gairebé sense frens, perquè és un fren a contrapedal, no? Que de vegades prefereixo inclús pujar sense marxes que no pas baixar, perquè has d'anar allà fent força i apretant, i tot i que alguna porta algun sistema de fren d'aquests que són de zapata, que actuen directament al pneumàtic, no fa res, per tant, és molt complicat, s'ha de mesurar bé distàncies i anar molt al tanto. Uh-huh. I aquí penjada, potser una de les últimes històries que podrem explicar, i n'hi ha moltes més que podríem explicar, però hi tens una bicicleta que te la vas trobar en un lloc on no t'esperaries trobar una bicicleta, Isma. Exacte, no ho he dit mai. Anava d'excursió amb una bica, amb un amic al Santuari Caral, allà a Berga, i allò que bé, vas passejant i trobes com que bueno, que veus un tros de sillín, no? I dius, no sé si sóc jo perquè m'agraden les bicis, ja veig peces de bicis a tot arreu, però no sé si començo a desenterrar una mica i no surt el sillín i dic, hosti, l'amic em diu, no, és que està la bici sencera, es ve un tros de manillar. Ja ens pots imaginar allà amb la llanterna del telèfon fins a que vam poder rescatar-la. I bé, aquesta, esperem aviam si pot estar competint aviat, perquè val la pena, la veritat.
Algun projecte de futur que tinguis? Perquè aquestes bicicletes no només les fas servir per competir, sinó que a més també les prepares i les vens. Intento, clar, jo no vull acaparar. Jo tinc aquí les bicicletes que a mi em poden servir més per un tipus de cursa per un altre, però sí que vaig recuperant moltes, les vaig guardant, no?, en un altre magatzem i les porto aquí d'una en una perquè tothom pugui tenir accés a aquest tipus de bicicleta que, a preus que són molt assequibles, és a dir, que és més que res per conservar la història, per posar en valor coses, no?, que bé, un passat del món de la bicicleta que molts cops s'està perdent i que no es va tenir en compte, no?, guardar X cosa, etc. I molts cops són bicicletes que un pot veure a algun museu, inclús alguna d'aquestes és complicat, i bé, trobar-se-les en una marxa, en una cursa, no?, que la puguis veure, tocar, que veure que funciona, que canvien les bicicletes per moda, no?, per aquell qui diu, perquè aquestes bicicletes funcionen perfectament, tot i tenir més de 100 anys. Llavors és preservar la història del ciclisme. Isma, et poden seguir al teu Instagram, Ferros amb Rodes, oi? Exacte, Ferros amb Rodes, allà és on publico bicicletes que recupero i tinc per vendre, poden veure els projectes en els que treballo, allà on te vaig a competir, tothom pot venir, saludar-me, fer-se fotos i que les provin. Doncs moltíssimes gràcies per ser amb nosaltres aquesta tarda al Connecticut, Isma. Moltes gràcies, vosaltres. I ja ho veieu, totes aquestes bicicletes, que de ben segur no les podrem veure al Tour de França, però sí que són peces de museu i encara estan ben vives.